Uns 200 esportistes han volgut acomiadar l'any a l'Aldea corrent, èxit de la 8a cursa i el segon canicross puntuable per al circuit de les Terres de l'Ebre i amb sortida i arribada a la Masia Pla dels Catalans. Els campions van ser Lluís Mamàs i Marta Paulino en la cursa de muntanya de 12,5 km i Norbert Llobera i Tamara Williams en el canicross de 7,5 km. Molt ràpida, molt trencacames, tot de pujar, baixar, senders de BTT i, bueno, i un tipus de cursa que m'agrada molt, que no és ni muntanya ni... bueno, és com una mena de cross llarg. El segon canicross que faig, content d'aquesta experiència i nada menos he quedat primer. Vull dir, un matí fantàstic per mi, que no m'esperava pas i content. I amb ganes de tornar a repetir, aquí baix a les Terres de l'Ebre. Benvinguts han sigut entre els corredors els canvis que l'organització va introduir fa un parell d'edicions, quan va optar per canviar l'asfalt per la muntanya i introduir el canicross com a nova modalitat. Ja és la 8a edició que fem de la cursa de final d'any aquí a l'Aldea. I ara fa cosa de 2 anys vam canviar el format i en lloc de fer de cursa d'asfalt fem cursa de muntanya i canicross. I llavors ho vam passar tot aquí a la Masia Pla dels Catalans, que està aquí al costat dels Argilers i tota la zona del canicross i el trail. El matinal esportiu també va comptar amb una marxa popular de 8 km i una cursa infantil de 3 km.